La primera, es corre, és que, bueno, com es fa, no tinc ni idea, però que explicaré un moment, només els explicaré una cosa, que ja l'he explicat diverses vegades, però pels que no la sàpiga, però és igual, es poden fer una idea. Un dia em truca a telèfona i diu que està a punt de cremar aquesta novel·la quan estava escrivint, clar, que no l'havia acabada i està a punt de... I telefona i diu, voy a quemar la novel·la. Jo em vaig arribar a dir, no, faci el temps, no, que pujo. I, bueno, agafo un cotxe, pujo a Blanes, allò em va parlar amb ell per convèncer-la que no, fer un disbarat com aquest, no? I em trobo a la Carolina i amb ell que m'estava esperant al carrer rient-se de mi. I, en fi, però sí que vaig tenir la sensació, quan ell em deia això que anava a cremar, que d'alguna manera, hi havia un esforç titànic aquí darrere de la novel·la aquesta. Aquesta novel·la és una novel·la que té com tres parts, que refereix a la seva època de Mèxic. Nosaltres diem que queda, abans ell ha apuntat que quedava una mica, hi ha un autor, Jack Kerouac, que ara torna a estar de moda, que va escriure El Camino, ara s'estan fent unes pel·lícules, per exemple, que tornen a llegir unes pel·lícules sobre la seva època. Són gent dels beatniks, que viatjaven avui abans dels Estats Units amb cotxes o fent autostop i es movien molt per allà. Llavors té una novel·la que és mítica, que es diu això, On the Road, que és El Camino, i aquesta novel·la és això, El viatge constant. Llavors, el Roberto què fa? El Roberto fa una cosa que és allò que us explicava abans. De totes les lectures i tot això, és capaç de sintetitzar moltes coses i treure un punt que encara és millor que tot allò que ell ha llegit. I ens trobem una novel·la que passa al Mèxic d'ell, ens explica una part de quan ell vivia en aquella ciutat, amb els poetes, que això. Però dius, no sé, de qui ve salvat, no sé, de qui ve salvat, no sé, de dir que no busca una poeta. Bé, aquesta és l'altra cosa. Si algú pensa que ja hi ha una trama policiaca per allà al mig, però en realitat el que ells es dediquen és a buscar una poeta al llarg de l'obra. Té dues parts que podrien anar a ajuda, perquè ell la posa al principi i la posa la segona part al final, i al mig hi ha tot el que opinen sobre els dos detectius salvatges que són un, podríem dir que és un trasunto d'ell, que sol dir que és l'Arturo Velano, i l'altre és el seu amic, el Mario Santiago, que aquí li posa de nou policia estima. Llavors, ells passen, se suposa que passen per casa de no sé quanta gent, i aquesta gent es va explicant què van fer ells quan van passar per casa seva preguntant-li per la poeta aquesta que van buscant, no? I clar, el que fa és que va saltar els taps del que nosaltres coneixem. O sigui, fa una cosa absolutament diferent que no et recorda a res del que hi ha. Després tu has d'estudiar molt bé per dir, és que ha digerit tot això i ho ha presentat d'una altra manera i a sobre d'una forma extraordinària literàriament perquè té diferents llenguatges a dintre, perquè quan parla un personatge i explica d'ells no parla igual que un altre que parla més endavant. Llavors fa aquí una cosa que és absolutament extraordinària i absolutament complexa de dur a terme. I a més, clar, és una obra que, poca broma, que té el gruix que té, i, bueno, parlat de broma, en fi, en el fons, d'alguna manera, jo tinc una teoria i és que ell és una persona que li agrada molt el joc. El joc no de jugar cartes o vaixell, els quart games, aquest famós que jugava a jocs de guerra, però no és que crec que jugava a jocs de guerra perquè interessava molt la Segona Guerra Mundial i llavors ell aquí no podia jugar sobre això. Però les seves novel·les estan plenes de lloguesos. En els detectives salvajes, per exemple, té un dels millors finals que mai a la vida s'han escrit. T'ho dic així, directament. És un dels millors finals que mai a la vida s'han escrit.
I és això que vostès estan veient aquí. Què hi ha detrás de la ventana? I una forma i un quadrat trencades amb les línies trencades. Va, s'ha de llegir la novel·la per poder entendre que al final, o sigui, no us estic descobrint a vostès al final, perquè vaig estafar la novel·la. No, s'ha de llegir la novel·la per entendre. Però és un dels millors finals que han existit. Vaja, jo és el primer final que he trobat mai amb una forma geomètrica. Això d'entrada. Però a sobre és que és una metàfora brutal de tot el que està venint. Però a més a més, com ens ho planteja? Resulta que el personatge, això que jo els deia del joc, el personatge, pel camí, aquest viatge que fan amb un cotxe i que va viatjant a través de Mèxic buscant a la poeta, ens va explicant, n'hi ha un que s'avorreixen dintre del cotxe, n'hi ha un que va fent i li diu, escolta, i un pareado què és? Diu, que són poetes, doncs tenen que anar responent. Però un pareado és això, o és allò. I un oxímoron, i l'altre. I ens va preparant, ens va preparant. Arriba un moment en el que comencen a aparèixer, més endavant, ja no ens sorprèn, perquè ja veiem que per matar l'escona estan fent coses així, apareixen una cosa molt divertida, els hi faré un parell de dibuixets aquí perquè passi amb la BT. Els hi pico aquí al mig, que no hauria d'anar, però perquè faci una idea. Els personatges comencen a fer broma i a dir, i això què és? I diu, un màgic amb un tricicle. Diu, i això què és? Un màgic amb una pipa. I això què és? Un màgicà esquiant. Però amb això vas repetint i tu vas dient, perquè està posant d'una manera que fa molta gràcia. O sigui, ells estan buscant amb una coeta, estan al mig, que els estan perseguint uns altres que busquen alguna noia que van bé perquè la volen obligar a construir-se i tal, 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 però ells van jugant a dintre de dintre. Fins que arriba al final i amb tot això que ens havíem anat preparant es pot permetre introduir un final amb unes formes geomètriques que acaben sent una metàfora de la novel·la i de tot el que nosaltres sabem que passarà en el futur, perquè ja els he dit que es comença amb una novel·la, amb una part, és com si la novel·la estigués dividida en tres parts. La primera part passa...